Hola a tots, nois i noies, avui estem en un nou vídeo de Pere Ferotge. Molt pocs us preguntareu per què vaig deixar de penjar vídeos, i encara menys us preguntareu per què torno. La raó per què vaig deixar de penjar vídeos va ser perquè estava fent el pena, bàsicament. O sigui, es feia el ridícul i la gent se n'en reia de mi. Per això vaig deixar. I per què torno? Doncs perquè quan vaig començar el meu canal de YouTube, el meu objectiu era fer riure la gent. I ho estava aconseguint, perquè encara que sigui jo fent el ridícul, estava aconseguint que la gent se n'en rigui, encara que sigui de mi. I com que a mi no m'importa que la gent se n'en rigui de mi, continuaré fent aquests vídeos. Nois i noies, avui tornem, després de molt de temps al canal, i avui jugaré a l'Smash Bros. Ultimate. L'últim joc de la saga de videojocs Smash Bros, com bé diu el seu nom, i la saga de videojocs que per mi, és el millor crossover. El crossover vol dir que diverses sagues de videojocs s'uneixen. Tinc moltíssimes ganes de gravar això, de fer la següent partida, perquè en King K. Rool, l'antagonista de la saga Donkey Kong, el tinc, com podeu veure baix a la dreta, a una puntuació de 4.400.000. I una miqueta més baix posa nivell Smash Combinado 4.600.000. No sé el que és el nivell Smash Combinado, però jo crec que si guanyo una sola partida amb King K. Rool, crec que hi arribaré. Així que, nois, endavant partida. Nois, estic molt nerviós amb King K. Rool, de veritat, ara començarem el combat. I, ai, Dios, bueno, encara té camí, no està mal. M'arriba a tocar un altre i... m'arribo per molt nerviós, Vale, comencem bé. Collons. Però... que l'estic posant la panxa. Ara! Què? Que collons? O sigui, ara. No! Què Déu fa? Com em llegeix? Però... per favor! Però, que fes l'esquive! Vinga. Vinga. Com pot estar viu encara? Esquives, que no es fa! Ara! Déu meu, nois! Perdo, O sigui, és el més segur que perdi. Vinga. ¡Vamos! ¡Vamos! Déu meu, quina remuntada! Déu meu, quina remuntada! Com l'hem esquivat! Quina remuntada! No! No tinc el Smash Combinado encara! No! No! Un moment. No! No tinc el Smash Combinado! Per què? No, Déu meu, per què? Haurem de fer una altra partida, nois. Però bueno, canviaré de personatge. Estic molt nerviós, veia remuntada. Canviaré de personatge i
Després intentarem tornar a guanyar una altra partida amb King Carroll, nois. D'acord? Aquí entra partida. Vale, nois? Ara ens trobem amb la tiradora Mi. M'agrada bastant aquest personatge perquè, com podeu veure, carrega aquesta bola d'energia i quan vols treure això i m'encanta. O sigui, treu moltíssim de mal això i si té bastant de percentatge l'envies bastant lluny. Aquest personatge per mi, després d'en King Carroll, jo crec que és el segon que millor se'm dona. El segon que millor se'm dona. Bueno, nois, comença la partida. Oh, no! En Ganondorf, el rei del disrespect, que la gent diu. Oh, yes, oh. Ganondorf. Veieu? I té uns atacs molt poderosos, així que normalment... Però vaya hitbox! Vaya hitbox. A matar-lo una vegada estic content. Venga. Oh, mira qué preciosito. ¡Dios! Bueno, venga. Déu meu! Com me l'he menjat aquí? Veieu? Si perds en base, si guanyes puja allò, a puntuació. Déu meu! Com m'ha matxacat! El segon que millor se'm dona. Agafaré en Ridley, perquè en Ridley per mi últimament l'estic pujant bastant i l'última partida que vaig fer va ser una partida boníssima, però no vaig guardar la repetició, així que no us la puc ensenyar, però va ser una partida molt bona, de veritat, tot i que no sé com demostrar-ho. Mira, vaig fer això, exactament això que acabo de fer, però una persona molt més bona que el CPU. Ridley té l'atac lateral aquest que m'encanta, perquè després té aquest, que si li dones just amb la punta de la cua li pots arribar a fer molt de mal, veus? Li fas moltíssim de mal. M'encanta, de veritat. Li torno a fer. És que m'encanta, tio. M'encanta. It's the mind-boggling, eye-popping. Dios! Déu meu, mai havia fet això. Quina... Oh, Déu meu! Ara per perdre, saps? Déu meu! No m'estic creient ni jo. Una altra vegada? Una altra vegada! Una altra vegada! Una altra vegada! It's the mind-boggling, eye-popping. Una altra vegada! Una altra vegada! Déu meu! Déu meu! Una altra vegada! No m'ho estic ni creient ni jo! A veure, és que si em surt... Aquella bola és simplement la bola smash i si la petes pots fer el teu final smash. Ara em matarà, perquè... Oh! No! No em mata! Bueno, sí que em mata per burro, però bueno. Déu meu. Ui! Quasi! Tio, m'estic emocionant, perquè... Oh, 2 vegades seguides, mai m'havia passat. Ni una ho havia fet això. Veieu? Tira cap a la dreta, quan t'hauria de tirar cap a l'esquerra. Déu meu. Vaya partida, veieu? En Ridley últimament pujo molt. Uah! Encara estic emocionat per aquelles dues coses, de veritat. Oh! Déu meu.
I d'un milió a 1.500.000. 500 punts no està mal, aquelles coses èpiques. Déu meu. Uah, estic emocionat. Mai m'havia passat, de veritat. Mai m'havia passat. Bueno, nois... se m'està acabant la bateria en el mòbil, així que el poso a carregar i següent partida.